Doncs hola, bona tarda. Jo sóc l'Anna Pardo, la secretària de la nova secció Mir i Metges Joves, que ara us presentem, i tinc l'enorme responsabilitat de parlar després del doctor Pedrós i de donar-vos, primer de tot, la benvinguda a l'escola. La benvinguda a la nova etapa que ara comenceu, que com ha dit el doctor Pedrós, és una etapa en la que viureu moltes coses, tant a nivell professional com a nivell personal, estic segura. I el meu consell i el missatge que crec que la secció també vol transmetre és que l'aprofiteu al màxim. Benvinguts a l'escola, com us dic, però qui som nosaltres? Primer de tot, nosaltres som vosaltres també. La secció Mir i Metges Joves la pot formar, o podeu formar part, tots els metges col·legiats MIR i els metges joves. Nosaltres, la secció, la junta que s'ha format ara fa pocs dies, som només una petita representació que hem sortit escollits ara, com podríeu ser en les properes, qualsevol dels que esteu aquí asseguts, si voleu participar. És a dir, qualsevol que estigui animat a donar-nos un cop de mà, ens ho feu saber i encantats de comptar amb vosaltres. El que ara us presento són només les cares, perquè us sonin una miqueta, dels que formem ara part de la Junta. Veureu que hi ha representació tant de MIR com de metges joves de diverses especialitats, de diversos centres d'atenció primària i hospitals, i la idea és que us sonin les cares, que us sonin els noms, i si podem fer alguna cosa per vosaltres, doncs aquí ens teniu i ara ens veureu d'una forma una mica més distesa. Us presento a l'Anna Boada, que és la presidenta recent escollida, que la tenim per aquí i després us saludarà, suposo. L'Anna Romaguera, que és la vicepresidenta i ha estat treballant en la Junta anterior, és a dir, segur que ens pot aportar molt. Bueno, jo mateixa, l'Anna Pardo. Tenim també el Jorge Sendra, que és el tresorer de la secció, l'Adriana Bataller, que l'acabeu de conèixer, la Jenny Bezgoitia, que us parlarà després, l'Alejandra Navarro, la Maria Cecília Navarro, l'Anna Maria Pedro, l'Aina Piera, la Núria Ros, la Cristina Sabal, el Marc Tarín, la Mònica Terán, que també formava part de la secció anterior, la Raquel Atzàries, alguns de vosaltres esteu per aquí asseguts i ja veig que us coneixeu, la Sara Dàvies, la Cristina Ferreiro, la Laura Gomila, la Júlia Sant Pol i el Tarek Trabolsi. I repeteixo, qualsevol de vosaltres sou benvinguts a donar-nos un cop de mà. Ai, perdó, el Fran Vicario i l'Àlex de Vilalta, que me'ls havia deixat. Molt bé. Bueno, i què som exactament? Doncs som una secció del Col·legi de Metges, igual que hi ha seccions de metges jubilats, bueno, moltíssimes seccions a l'escola, que suposo que ja heu vist i us han presentat aquests dies, i deveu estar a topi d'informació. Les seccions col·legials, bueno, són òrgans interns de participació a l'escola, on el que fem és reunir-nos amb aquests petits grups de treball, en aquest cas metges joves i metges adjunts, metges joves col·legiats, que debatem, que proposem, que defensem una mica les idees comunes i els drets que creiem que hem de tenir tots en el marc del col·legi i la Junta de Govern. Què fem? O més aviat, què hem fet en aquest temps, tot i que alguns encara no hi érem? Primer, i el més important, és que atenem les vostres consultes i totes les peticions que em podeu fer, des de queixes a nivell hospitalari o al vostre centre, alguna cosa que creieu que no s'està fent bé a nivell de formació, sobretot, algun tema laboral, peticions que ens vulgueu fer a l'escola perquè s'organitzi algun tipus d'activitat, alguna jornada, qualsevol cosa que creieu interessant, coses que podem millorar, ens ho podeu fer saber a través d'aquest correu, o bé amb una sol·licitud directa a la web, també hi ha una icona on podeu veure com comunicar amb nosaltres. A la llista que he passat, també heu vist que alguns de nosaltres tenim Twitter, podeu contactar amb nosaltres també per aquesta via, i després hi ha el Twitter de la secció, on també ens podeu fer peticions, el que vulgueu. Més directament, nosaltres el que fem és reunir-nos almenys un cop al mes per parlar de qualsevol tema que hagi pogut sortir, o proposar noves idees, noves activitats que vulguem fer. Fem reunions trimestrals amb l'OMC a Madrid, amb altres vocals MIR d'altres col·legis. Tenim el grup de treball de residents de Catalunya, on parlem també amb col·legiats del Col·legi de Girona, de Lleida, de Tarragona. Participem amb la Junta de Govern del Col·legi de Metges per transmetre les inquietuds que els MIR i metges joves creiem que s'han de saber a nivells una mica superiors. Participem en el Fòrum de la Professió Mèdica que s'organitza aquí al col·legi, el Programa de Protecció Social i de Cohesió Professional,
Organitzem les jornades d'orientació als nou MIR, que suposo que alguns de vosaltres veu venir. L'acte de benvinguda, aquest en el que esteu ara, doncs, també des de fa 4 anys que s'organitza. Les jornades per MIR dins del Fòrum de la Professió Mèdica. Elaborem un butlletí on intentem transmetre totes les activitats i informació que creiem d'interès per vosaltres. Entrevistes amb mitjans de comunicació, sobretot quan hi ha algun problema laboral o a nivell dels MIR, tema guàrdies. Realització del vídeo Jo vull ser metge, això ho va fer l'Adriana Batalla l'any 2011. Vídeo per afrontar l'examen MIR, que va fer la doctora Romaguera. Documents de posició del COM, sobre alguns circulars també a nivell de normativa de guàrdies, regulació d'hores, retallades. S'han fet estudis sobre sortides laborals de residents i publicació de treballs arrel d'això. I què volem fer? Doncs el que volem fer ara, a grans trets, algunes de les idees que tenim la nova Junta, és organitzar un concurs de casos clínics pels MIR i publicar un llibre, treure una mica de docència i d'algú més científic per tots, organitzar jornades per a estudiants i sobretot comptar amb els estudiants també, continuar amb la newsletter i fer-vos arribar a vosaltres d'una forma més directa què és l'activitat que estem fent i si ens proposeu alguna cosa, doncs si tenim resultats. I comptar amb una participació més activa dels estudiants de Medicina amb la idea de fer una continuïtat entre tots, no? Des d'estudiants, MIRs, metges joves, per implicar-nos entre tots. I sobretot el que fem o el que volem fer és el que vosaltres ens digueu que podem fer per vosaltres. Us recordem el contacte, el més directe seria el mail. Us animem a participar, ja dic, tant a la secció com al col·legi, amb tot el que vulgueu. Un cop més benvinguts a casa vostra i... Bueno, espero que disfruteu d'aquests anys.